Benvinguts al programa 33 de Picó TV. Si fa unes setmanes parlàvem de Luke Howard, podríem dir el que va posar els noms als núvols, estem parlant de finals del segle XVIII, principis del XIX, avui també parlarem d'aquella època, finals del XVIII, principis del XIX, per parlar d'un gran pintor de núvols, de John Constable, britànic, un pintor de núvols, de paisatges preciós, uns quadres fantàstics, ara en podem comprovar alguns quants, i a més un gran aficionat a la meteorologia. De fet, quan pintava els núvols també posava la temperatura, la humitat, la direcció del vent, la direcció dels núvols. Anem a gaudir-los, i avui amb fons musical, perquè amb la imatge ja no irà prou. De fons musical hem escollit una sinfonia de l'època de John Constable, concretament la sinfonia número 1 de Beethoven i l'Scherzo, el tercer moviment. Va, anem a gaudir de les imatges de John Constable. Doncs vinga, anem a la previsió. Començarem, però, amb una imatge de John Constable. Aquesta és una imatge de camp, de paisatge típic d'ell, un landscape amb aquests núvols, semblen immostrats, o amb un gran cúmul i un ruixat. D'això de fons, i precisament són ruixats els que tindrem les immediates hores en algunes zones de Catalunya, perquè ens entra una bosseta d'aire fred, però no tot arreu, ni molt menys, ho expliquem. Aquest és el mapa que teníem, de fet, avui dijous, 1 de maig, a les 8 del vespre, aproximadament. Podem veure, doncs, com l'anticicló s'ha retirat cap a l'oest de la península Ibèrica i aquesta bossa d'aire fred amb temperatures de 24 a 26 graus sota zero a 5.500 metres d'alçada agafarà aquest recorregut pel nord de França cap al Golf de Lió, Golf de Gènova, i ens inestabilitzarà una miqueta l'atmosfera en algunes zones i ens provocarà vent del nord, que podrà ser fortet. Anem a veure precisament com el desplaçament d'aquesta bossa d'aire fred la veiem aquí. Això és per demà al matí, cap a les 8 del matí, en què se situarà pràcticament entre el Golf de Lió, com dèiem, el Golf de Gènova, amb vent del nord, tramuntana que s'enfortirà, ambient frescot, fins i tot una miqueta fred, amb alguna nevada al Pirineu i alguns ruixats al llarg d'aquesta nit matinada i potser demà també cap al nord-est, comarques de Girona, de Barcelona, difícilment amb altres on el vent i la baixada de temperatures seran notícia. També és notícia, i serà notícia, a Escandinàvia la invasió d'aire fred, que fa una estoneta tenien 1 grau sota zero a Tromsø amb nevada, per tant, déu-n'hi-do quina manera de començar el mes de maig. Aquí tenim el mapa de precipitacions per aquesta nit matinada, podem veure aquesta taca en què podrà afectar en forma de ruixats alguns llocs de la costa central, potser, resta de la Costa Brava, comarques de Girona, de Barcelona i alguna del Pirineu. La resta, com dèiem, poca cosa. o res, pel que fa a precipitacions. I les temperatures, ja ho podem veure amb aquestes tonalitats grogues pàl·lides, doncs l'entradeta d'aire fred, tot i que el fogony pot fer de les seves al vessant sud del Pirineu. Aneu a veure el mapa ja previst per dissabte, en el que podem veure la bossa d'aire fred més maca, més forta, situada al centre d'Itàlia, on el temps serà força inestable, i a nosaltres ens arribaran vents eixuts del nord al nord-est, que ens aportaran baixes humitats,
Potser alguna zona de la costa central podria formar-se allò típic del rebuf, doncs alguns núvols baixos pel retorn, efecte de retorn del vent del nord-oest en arribar a la Mediterrània, i ens poden portar, doncs això, núvols amb vents del sud-est, potser algun ruixat, de moment no es contempla. La resta sol, ambient fred de nit, fortes inversions tèrmiques, forta diferència de temperatures entre el dia i la nit, i tramuntana que podrà ser moderada, fins i tot forta. Anem a veure ja el mapa prevista per diumenge, veiem la bossa d'aire fred retirant-se cap a la zona del sud d'Itàlia, encara ens arribarà una mica de vent del nord i nord-est, però en conjunt sol, tret de potser alguna formació de núvols baixos a la costa central. Temperatures bastant fresques de nit i agradables, o fins i tot una miqueta altetes al centre del dia, sobretot allà on faci sol, que serà bàsicament a tot el país. I ens anem a dilluns, en el que veiem la bossa freda ja diluïda, pràcticament, anant-se cap a la zona de Grècia, i nosaltres en terra de ningú, més aviat anticicló, però, a diferència dels models dels últims dies, sembla que aquest anticicló no el tindrem massa a sobre i, a més, durarà poquet. Ja ho anirem veient, perquè llavors ens hauríem d'anar ja de cara a dimecres. Altre cop es retira l'anticicló i baixaria una altra pertorbació cap a la zona de les Illes Britàniques, inestabilitzant l'atmosfera amb notable intensitat si es compleixen aquests pronòstics, però falten dies, ho anirem veient, almenys que no tinguem monotonia. I acabem, doncs, amb potser el quadre més famós de John Constable, aquest pintor anglès, és el carro de fenc, força conegut i realment preciós. Doncs res més, aquí s'acaben les previsions. I acabem, i ho fem com sempre amb les vostres imatges. Moltes gràcies un cop més per enviar-nos-les i les anem a gaudir, avui acompanyats de música del barroc, concretament del compositor francès Marin Marais. Anem a escoltar de l'òpera Alcione els Tambourins. Moltes gràcies per acompanyar-nos una setmana més i ja ho saben, tota la meteo a picot.cat.